Un miler de persones han passat aquest diumenge per l'ermita de Sant Roc per celebrar un any més el tradicional aplec. Doncs molt bé, hem vingut aquí amb uns amics a passar al matí, com que no vam sortir de festa, hem dit aprofitem el dia i anem a veure què hi ha per aquí, i les paradetes i tot és molt maco, i fa bon dia. Doncs bueno, avui ens fa un dia molt maco i hem decidit, com cada any venim aquí al plec de Sant Roc. Solem deixar el cotxe o bé a Salt o bé aquí a l'Iglésia Vella i pugem a peu, i ara aquí sempre ens agrada molt perquè a més de tots molta gent coneguda, gent que possiblement fa un any que no has vist, i doncs bueno, te saludes i tal, compres torrons, això és part molt important que ens agraden molt, i tornem a dinar a Girona. Algun any ens hem quedat a dinar, però bueno, llavors ja has de mirar que te coincideixi amb altra gent, però aquest any doncs tornem a anar cap a Girona a dinar i és un dia molt agradable. I algun any també venim la tarda a ballar sardanes. La trobada, que ha plegat tant gent del poble com de les Rodalies, s'ha iniciat a les 11 amb la missa i l'acompanyament de la Coral de Sant Roc, que aquest any actuava per segona vegada. Durant tot el dia, els assistents han gaudit de les fires i les parades de productes artesanals, així com de l'entorn natural. I, com és habitual, amics i familiars han compartit taula en l'esplanada de l'ermita de Sant Roc, amb carns a la brasa, calçots i fins i tot arrossos. L'aplec, com és habitual, ha finalitzat amb l'audició de sardanes que aquest any ha anat a càrrec de la Cobla Baix Empordà. Aquesta és una tradició que, segons la consueta del clergue i rector de Riudellots de la Selva, Joan Calderó, data del segle XVII.